quan ja hi tornem a ser. Semblava que els barracons havíem abandonat, però l'era de nou els volen instal·lar. I és que la canalla d'aquest poble barraca està mamant. Ara que fa aquest calor invernal, deixem-nos de collonades. Fem barracons de pedra seca i barraques de protecció oficial. No tenim edifici de guarderia municipal ni tampoc un consultori mèdic com cal, però tenim els cossos assegurats amb aquests carrers tan pintats. Per cert, qui collons va tenir la gran idea de pintar els carrers de ratlles vermelles? Com a més cutre, no les trobes que l'Ikea. Però això sí, també senyor de l'alcaldia, marxeu d'aquest hipercastó